una sèrie de mesures que impulsen que realment es comprometen doncs a a resoldre aquesta greu problemàtica de salut pública que pateixen els nostres veïns i veïnes, esforços que estem fent doncs a des de diferents perspectives, reforçant el transport públic, també pacificant àmbits de la nostra ciutat. Proposen mesures sense haver analitzat els impactes negatius que poden tenir sobre la mobilitat de la ciutat en general i concretament sobre la mobilitat de les persones. Sí que concreten, i és veritat, aquest protocol en episodis d'alta doncs, contaminació, però què passa la resta dels dies de l'any? Estem contents d'obrir aquest debat, però encara estem molt lluny de tancar-lo. Una proposta en el sentit de reordenar les tarifes del transport públic perquè siguin una alternativa assequible al vehicle privat. Inclús hem plantejat que en episodis d'alta contaminació tenim que arribar a la gratuïtat del transport públic. Fem una valoració positiva d'aquest programa de mesures contra la contaminació atmosfèrica perquè aquest és, sens dubte, un dels grans problemes que té la ciutat i l'àrea metropolitana. Creiem que no s'està fent una aposta decidida pel vehicle elèctric, perquè no disposem d'una bona xarxa de punts de recàrrega ràpida. És necessari en Barcelona un pla d'electrificació de, de los aparcamientos, que se puedan conectar, que se puguin enchufar los vehículos eléctricos en los aparcaments públicos y privados de Barcelona. Y el Ayuntamiento, si quiere apostar por el vehículo eléctrico, debe apostar por la electrificación de los aparcamientos de nuestra ciudad. En celebrem que per primera vegada es plantegin tota una sèrie de mesures per tal d'aconseguir assolir uns nivells acceptables de qualitat de l'aire. És preocupant que en la mesura presentada no hi hagi cap referència ni en l'anàlisi ni en les mesures a la massificació turística de la ciutat.